La veu de Conxa Bui que sona en aquests moments al passeig del Born de Palma. Per primera vegada la cantant ha pujat a l'escenari acompanyada de l'Orquestra Simfònica de les Illes. Palma celebra amb aquest gran concert el Dia de la Música i connectem en directe al Born hi ha Victòria Morell. Bon vespre. Bon vespre, Ida. Quan ens trobem gairebé a l'equador d'aquest concert, poden dir que l'expectació és màxima. Més de 1.000 persones s'han concentrat avui aquí al Born per gaudir d'aquest concert. Es tracta del primer entre la intèrpret Carme Buica i l'Orquestra Simfònica de les Illes Balears, que interpreten ara mateix clàssics de tota la història com Santa Lucía. Res millor per començar aquest estiu que fer-ho gaudint del Dia de la Música amb una gran intèrpret.